Toca comentar novel·la de Nadal amb Un Nadal vestit de desastre de la Núria Fortuny. Una novel·la del 2023 que és superlleugereta, superàgil de llegir i que m'ha agradat moltíssim perquè ha sigut com sentir-me al sofà amb una manteta veient una pel·lícula d'aquestes de 4 de la tarda en la que tu saps el que passarà perquè és Nadal, tot ha de tenir aquest puntet així ensucrat, però que ens descobreix i que ens deixa un bon gust a la boca. Bàsicament tenim la història de la Holly i del Noah, que es coneixen quan la Holly s'ha de traslladar a treballar a una sucursal bancària en un poblet petit, al cul del món, bàsicament. I a partir d'allà veurem com hi ha aquelles petites casualitats de la vida que ens fan valorar el que ens fa feliços i el que no, amb una història molt nadalenca que ens parla de l'esperança, de les il·lusions i de les relacions humanes al final, que és el que tots podem viure i sentir. Així que jo us la recomano un munt, Un Nadal vestit de desastre. O sigui, és que era el que necessitava, era el meu mode vital en aquestes vacances. Així que aquí ho teniu. Adeu!